cap de setmana més de Marató del Montseny 2021 amb la Sitja de Llop el dissabte, pujada fins al Turó de l'Home i la Marató del Montseny el diumenge, 45 km per tot el massís del Montseny. Cap de setmana de natura, de running i de festa de l'esport. Recomano perquè el territori és molt maco, el territori del Montseny és preciós i més ara en aquesta època, és quan les fulles estan caient i tot, és molt bonic i sí, i l'organització i l'ambient i tot és de les maques.